Altres vegades el que trobem a internet són directament mentides. Hi ha més mentides que semblen molt certes, perquè aquí, aquesta que veieu, per exemple, sembla que és del 324, i és un titular com molt curiós, una professora que la fan fora perquè s'ha fet un tatuatge on posa que no li agraden les mates. Sembla cert, és del 324, doncs no, l'he fet jo aquest matí amb un programa d'ordinador molt senzill que ve amb l'ordinador quan el compres. Per tant, sapigueu que en 5 minuts qualsevol ens pot fer una notícia falsa a casa seva i intentant enganyar-nos. I l'últim que us ensenyarem és l'última tecnologia aplicada a intentar enganyar-nos, però també pot servir per coses divertides. Per exemple, en una sèrie que ha aparegut últimament, que potser us sona, Mandalorian, apareix aquest personatge. Aquest personatge, Luke Skywalker, és Mark Hamill, un actor que ara mateix té 70 anys. I mireu quina cara li van posar. Per tant, si poden fer això en una sèrie, què no podran fer en un vídeo fent que aparegui qualsevol persona dient el que vulguin? Em poden posar a mi dient qualsevol tonteria, al president del govern, a qui sigui, a un professor vostre o a vosaltres. Per tant, hem de tenir els ulls molt oberts, perquè aquesta tecnologia es pot fer servir per l'entreteniment, però també, si algú té males intencions, la pot fer servir per enganyar-nos. D'exemples com aquests, ja ho veieu, n'hi ha moltíssims. Per tant, la conclusió d'això quina és? Que vosaltres heu de tenir els ulls molt oberts i que teniu moltes eines per resoldre això i per descobrir que una cosa no és certa. Quines són aquestes eines? Doncs no creure-us a la primera tot el que veieu o sentiu. Compartir-ho, parlar-ho amb els amics, amb els pares, amb els germans, a veure què en pensen ells. També llegir una miqueta més enllà, dos o tres línies més, segur que us dona més informació. I també en els llocs, veure-ho per vosaltres mateixos. Això us ajudarà a que no us la colin, perquè l'objectiu central de tot això és que no us enganyin fàcilment.